que imagino que en la mesa redonda os podré ayudar. Muchas gracias. Muchas gracias, José Manuel. Ara és el torn del Joan Montleón, que ens portarà un tema, jo crec, molt interessant. Des del... Bé, mentre va canviant de cadira, el Josep és el cap de continguts de Wacky TV, un emprenedor que a la vegada és propietari també de Digital Natives. És una visió diferent de com veiem la televisió des del món de les empreses, molt emprenedor. Hola, bon dia. Taula, Esteve. Moltes gràcies per la invitació. He tingut un petit problema a la meva presentació perquè tinc un nen de 4 anys i m'ha fet una mala passada, però tinc la presentació en anglès, però us ho explicaré tot en català o en castellà. Mejor en castellano, si quieres. ¿No? Sí. Vale. La història que jo explico potser no va molt lligada a xifres o va molt lligada a el que pot ser el consum de televisió, va més lligada a un èxit, a una història d'èxit que hem tingut aquí des de Barcelona, que és el poder oferir des d'aquí un servei de vídeo over the top, començant des d'una startup. Jo porto bastants anys amb el món del VOD, havia estat molts anys treballant a Filmax. El Jaume i jo i alguna persona més d'aquesta taula, d'aquesta sala, vam començar fa molts anys a intentar que el VOD fos algo important. Les circumstàncies del mercat en aquell moment no eren les millors i jo crec que ara hem arribat a un punt de maduració i en el nostre cas vam crear la companyia l'any 2009 i després de 3 anys treballant molt fort i desenvolupant una plataforma tecnològica in-house i tancant acords de continguts hem aconseguit crear una companyia molt estable i que durant aquest any ha vingut una companyia japonesa, un gegant del món d'internet i ha adquirit la nostra companyia per estabilitzar-nos a Espanya i per crear un gegant a tota Europa. Llavors jo vaig a explicar-vos una mica què és Wacky i després 4 punts que jo crec que són importants. Wacky simplement el que és, i la idea que vam pensar nosaltres és algo molt senzill. És un mercat que era el videoclub, és un mercat del model tradicional de venda i de lloguer. S'està anant a Norris i el que vam fer és intentar aquest model implementar-ho a una nova plataforma que estava començant a funcionar als Estats Units, que és l'Smart TV. Nosaltres pensàvem que l'èxit del consum de continguts venia a través de la xarxa i més concretament amb una Smart TV. El Smart TV et permet connectar el teu televisor a internet, com sabeu, i que al saló d'una casa puguis estar veient pel·lícules, en el nostre cas pel·lícules com El Caballero Oscuro, que es va estrenar fa 4 mesos en cinema, que la puguis tenir després de 3 o 4 mesos amb alta definició al teu televisor i poder gaudir-ho amb la teva família. Això, jo crec que aquest punt que acabo de dir, jo crec que és vital, o sigui, és un punt clau. Arribem a un punt en què la gent té el poder adquisitiu per comprar un televisor, un Smart TV, que ara a partir d'ara estan a partir de 300 euros, i la gent valora més el seu temps que els seus diners. Quan ets jove valores més els teus diners que els teus temps, i el que fas és te'n vas a la xarxa, intentes piratejar totes les pel·lícules i baixar-t'ho tot. Però quan arribem a un punt en què la gent té un poder adquisitiu i li posem tot molt fàcil vol dir, engegues el teu Smart TV, accedeixes a una plataforma, veus una estrena amb HD després de 3 mesos i com valores més el teu temps que els teus diners, el que fas és pagues i veus aquest estreno. Per nosaltres això està sent una autèntica revolució. Revolució a nivell de creixement d'usuaris, de consums. Aquest any és el primer any que estem treballant una mica, o sigui, tot l'any amb un roadmap concret i hem multiplicat per 10 les ventes. Em direu us diré que el consum no és multiplicar per 10, no és passar a grans números, però són una tendència que van amunt espectacular.
Com a resum us explico, actualment estem amb uns 400.000 usuaris registrats. La nostra intenció era tancar acords amb tots els fabricants de televisió i això pràcticament ho tenim. Tenim Samsung, Philips, Panasonic, Toshiba, ho estem tancant, i l'altra part que estem atacant són les consoles de joc i les tablets. Ara ja ens hem consolidat amb aquests dispositius i per altra banda la nostra estratègia era que si oferim el contingut tenim que oferir tot el contingut, amb el que comporta la gent que esteu treballant al món del contingut. Això comporta una despesa molt gran, però la gent el que vol és tenir-ho tot en qualsevol moment i a qualsevol lloc. És el que parlem sempre. Però quan amb un servei over the top li ofereixes 6 majors de Hollywood, 4.000 continguts, la majoria de contingut independent, la gent respon. Llavors, jo també porto molts anys sentint la pirateria, però la pirateria la podem combatre de moltes formes, però una de les millors formes és oferir serveis que tinguin la major qualitat de cara a l'usuari. I en aquest cas jo crec que intentar oferir tot el contingut, parlem dels MGs de les majors, són molt grans. Però el missatge amb les majors, els estudis és molt complicat, però el diàleg és totalment diferent de quan nosaltres vam començar. Nosaltres vam començar fa 2 anys, era impensable arribar als punts en què estem ara, oferint-nos previews de les pel·lícules de 10 minuts, oferint-nos moltes facilitats a nivell de concursos, o sigui, per part de les majors de Hollywood s'estan donant compte que el mercat de l'over the top a les Smart TVs és algo molt clar. I per últim, per acabar de consolidar el nostre negoci, ha passat el que ha passat, que nosaltres fa 1 any i mig estàvem tan tranquils al nostre loft al carrer Llull. Jo soc el tercer treballador de la companyia amb antiguitat i va venir una companyia japonesa, va venir el cap de la companyia japonesa, que és una persona que és Forbes 104. En aquell moment ningú de nosaltres era conscient davant de qui estàvem i nosaltres, molt humils, els vam fer la nostra presentació a cadascun de les nostres àrees i al cap d'un temps això es va anar madurant i finalment fa uns mesos Rakuten ens ha adquirit i ens ha posat al mapa. Ara som una companyia que som 50 treballadors i estem pensant en un pla d'expansió al primer trimestre del 2013, saltem a UK i després durant el 2013 també França i Alemanya. Molt breu, un petit resum de la companyia mare. La companyia mare té una estratègia, és el competidor principal d'Amazon i per què ha triomfat el món de l'e-commerce? Ha triomfat perquè ha establert un sistema pel qual al Japó tota la persona que tingui una botiga física al carrer, Rakuten el que té és el que es diu un gran mall, els malls americans que coneixem que anem a comprar i hi ha moltes botigues. Rakuten el que ha fet és a tothom que té una botiga al carrer li diu, jo tinc aquí un espai web perquè tu posis la teva botiga. Llavors, simplement Rakuten és un mall on tots els botiguers tenen la seva botiga. Llavors, això ha fet que sigui un gegant i l'estratègia ha sigut anar comprant companyies per tot el món i establir-se a cada un d'aquests països. En el nostre cas, a totes les companyies on nosaltres entrarem, als mercats que entrarem, són companyies afins a nosaltres. Per exemple, a UK hi ha una companyia que es diu Play.com, que és la companyia líder en venda de DVDs, jocs i música. Llavors, nosaltres complementarem el servei a UK amb la nostra entrada. O sigui, entrem a tots els països de la mà d'un partner potent. Aniré una mica ràpid. Overview, com us he explicat, el nostre fort ha sigut tenir el contingut de totes les majors de Hollywood i dels principals productors independents i distribuïdors. Això ha sigut fonamental per a l'expansió. Com us he dit, també hem estat parlant del cloud i de les multiplataformes. Fonamental també poder oferir les pel·lícules, en aquest cas, a través de totes les plataformes. No ens equivoquem. Jo tinc un nen de 3 anys i agafa el meu iPad i està contínuament fent-lo anar com si fos el més normal del món. Són natius digitals, han nascut en un entorn digital i saben... Nosaltres quan vam néixer no hi havia ni telèfon, no hi havia ni ordinadors, un altre tipus d'ordinadors que no són els que hi ha ara, però
sempre explico la mateixa anècdota. El Jaume, que sempre ve amb mi a totes les conferències, el meu fill està tan acostumat a tocar a l'iPad que a vegades en l'Smart TV posem a la televisió YouTube i va a la tele i toca la tele, perquè el seu entorn, el seu món, ja és un món tàctil, ja és un món... Llavors, la gent jove el que veu és accedir al contingut des de qualsevol plataforma a qualsevol moment i potser no està tan lligat o els hi costa enganxar-se a una tarifa de pagament. Molt ràpidament, els models de negoci que tenim són uns models per als quals pots jugar una pel·lícula amb Standard Definition per 3,99 4 mesos després de l'estrena en cinema. Això, quan multipliques per 6 mesos de Hollywood i tens un calendari d'estrenes impressionant, jo us puc assegurar que això funciona. Us puc assegurar que la gent vol veure estrenes i vol, des del saló de la seva casa, amb els seus fills. Pel·lícules de llibreria, estem a uns preus d'1,99 i vam llançar a l'estiu un model de subscripció per 6,99 euros i ara estem intentant ampliar aquest catàleg. Perquè vegeu com el missatge de les companyies majors com està canviant respecte a anys enrere. En el nostre model de subscripció ara hi ha una part que ens ha demanat Disney, ho hem tancat un acord amb Disney, que es diu Disney Movies on Demand, i ells han volgut que dins del nostre espai de subscripció tingui exclusivament Disney una part amb el seu producte i dins de la mateixa tarifa que estan pagant hi ha un espai específic per Disney amb les seves pel·lícules, perquè per ells té valor de cara als usuaris el nostre servei, perquè clar, ja estem amb uns nivells de penetració per nosaltres importants. Parlaré després molt ràpidament de les finestres. Això és una mica... La gent que sou de l'indústria ja ho coneixeu. Això és una cosa que tenim que veure com ho podem... En els propers anys aquest panorama sí canviarà, no canviarà, però ara el que està clar és que hem començat per una finestra de distribució en sales, després passem al VOD, que és el nostre... coincideix amb el físic de lloguer i de televisió i de venda, televisió de pagament i televisió amb obert. La nostra visió, molt ràpidament, el model de Videoclub, replicar-lo directament a la televisió. Això és una cosa que com veureu a les properes aquesta slide, el 2005 eren 306 milions d'euros i el 2010 104 milions. S'està produint una davallada gran d'aquest mercat i nosaltres creiem que portar el videoclub a la tele és una cosa que té tot el sentit del món. O sigui, nosaltres el que volem fer és els videoclubs de tota la vida que baixaves, entraves, no com on hi havia màquines, sinó després que baixaves, entraves i estaven les estrenes, una estanteria que estan les estrenes, continuaves i trobaves Superman, trobaves Mr. River, trobaves totes les pel·lícules de catàleg. Això és la nostra idea. En un dels nostres models, això és la nostra idea. Les finestres. S'ha parlat molt de les finestres de distribució i és una cosa que la indústria està fixant a tothom i és una cosa que per a nosaltres tenim que anar guanyant. S'estan guanyant moltes batalles. Com sabeu, als Estats Units s'estan fent VOD Premiums, és a dir, estan fent estrenes simultànies. Llavors, tenim que veure, en el nostre sentit, és una cosa que depèn d'escala, escala de gent. Si nosaltres, o en els nostres models, podem crear escala de subscriptors, a nivell de subscriptors, el nostre servei de subscriptor de pagament, aquest panorama té que canviar, per almenys amb la part de televisió de pagament. Hem parlat abans de la publicitat. La potència de la publicitat a un Smart TV, o el que ens pot oferir amb aquest tipus de servei, és brutal. Les audiències es poden medir d'una forma molt més acurada. Això ens permetirà els propers anys que els anunciants puguin targetejar molt bé el públic i saber molt ràpidament per on van els trets. Vull dir, això és una cosa que també té que ser una cosa que en els propers anys realment exploti. El potencial del mercat. Evidentment, el potencial serà la connexió de la gent. El que està clar és que el parc de televisions connectades a internet s'està renovant. Ara actualment sí que ha hagut una petita
un petit fre degut a la crisi, però en els propers anys tots els televisors que vendran estaran connectats a internet. Llavors, la penetració que pot tenir és brutal. La penetració serà la gent que tingui una connexió a internet. Perquè us feu una idea, quan vam començar nosaltres amb això, el percentatge de connectivitat de les televisions, persones, millor dit, que connectaven l'Smart TV era el 30. Alguns fabricants estan dient ja que estem al 60. O sigui que cada cop la gent compra el televisor Smart TV i el connecta a internet. I una altra és que darrere hi ha un model de negoci important per a molta gent. Un d'ells els fabricants de televisió. Els fabricants, amb els telèfons, va passar que alguns fabricants s'han quedat fora del negoci de les aplicacions. Això els fabricants de Smart TVs no volen que passi. No volen que passi. Llavors, el que estan fent és participar amb l'entrada de nous players a les seves televisions, o sigui, als apps, o sigui, els players com nosaltres, i no volen deixar escapar aquest negoci. Veient a l'horitzó que hi ha un mercat d'e-commerce darrere de les televisions connectades a internet. Amb això acabo. Gràcies.